Hola, bona tarda. Soc David i soc mentor digital aquí al Tarragonès i us volia presentar un recurs que hem fet servir nosaltres per poder valorar poder valorar unes tasques o poder valorar les activitats o poder valorar, doncs, en aquest cas nosaltres en concret, doncs, uns recursos que han fet servir els nostres, no sé si dir alumnats. Bé, però es podia fer servir amb els alumnes. En principi es diu PERDEC i ens permet fer una valoració de recursos o de les eines o bé valorar una activitat. Permet fer una avaluació, doncs, diguéssim, immediata. Inclús podem valorar a nivell quantitatiu o podem valorar-ho a nivell de... també per escrit, deixar alguna opinió. Bé, no m'estiro més, que si no, doncs no paro. I llavors, en principi, la pàgina és perde.com i llavors funciona molt amb les diapositives de Google. De fet, jo ara el que us ensenyaré una miqueta és a fer-lo anar a les diapositives. En principi s'hem de registrar. Jo m'he registrat com a teacher aquí en la pàgina. Llavors et demana doncs, doncs, en principi et demana que entris com a... Vaig a tancar sessió, Vale, si entro, també ja ho veieu bé. En principi has d'entrar o bé amb usuari de Google o bé amb usuari de Microsoft. Jo entro com a usuari de Google i ja us et demana el login ja de l'usuari de Google. Jo he entrat amb el meu d'Istec. Val? Aquí. En principi és una plataforma que té les seves restriccions en quant que per tenir tots els serveis doncs, havia de ser de pagament. És com moltes altres que, doncs això, doncs, que et demanen doncs, per fer-la servir totes les eines, doncs, poder fer-ho en pagament. Llavors, en principi, jo us ensenyaré totes les opcions que hi ha viables per no fer pagament. Llavors, jo ara m'he donat d'alta aquí, però en principi no he treballat des de la pàgina de Perdec el fet de crear una lliçó i fer servir aquí les diapositives. Es podia fer anar des de la pàgina també, però deixa de tenir a nivell personal deixa de tenir el fet de que puguis editar tu la teva plantilla. Llavors, jo crear les meves plantilles i després li he donat aquesta interactivitat que me genera el Perdec. Igual també el que he fet ha sigut carregar la diapositiva d'ells i després modificar-la, deixant el disseny meu. En principi us ensenyaré les activitats que hi ha gratuïtes, vale? Jo ara en principi m'aniré a una diapositiva que hem fet servir nosaltres per una sessió de subxarxa que havien de valorar molta gent la, els recursos que fem servir. Llavors us ensenyaré una miqueta les eines que hi ha disponibles. Val? Un cop jo m'he donat d'alta, que hem dit que es donaven d'alta com a usuari de Google, hi ha una diapositiva qualsevol de Google. Jo tinc aquesta preparada, però en crearé de noves. Llavors, en la diapositiva, el que en principi per fer-la interactiva i que estigui, veieu-la per aquí baix, estigui la pera activa, i llavors això vol dir que podem treballar amb ella de forma interactiva i fer preguntes i que l'alumnat ens respongui, doncs el primer que he de fer és activar el complement. I és aquí dalt en les eines, quan ja hem de donar d'alta, doncs sortirà el de Perdec for Google Slides Add-on i hem de fer clic aquí on diu Open Perdec Add-on. Llavors aquí a la dreta sortirà una finestreta amb tots els recursos que tenim del Perdec. Hi ha una opció, que és la primera d'aquí, que diu que puc accedir a la llibreria i utilitzar diapositives predeterminades per ells i fins a cert punt, després hi ha algunes que ja són de pagament, i altres opcions són aquestes que són les bàsiques que hi ha, aquestes tres i l'última que és de website. Aquestes dos, de dibuixar i de rascar, doncs són de pagament. Veieu, també tinc l'opció d'afegir àudio, però seria una opció premium. En principi jo us ensenyaré una miqueta la primera pinzellada, després sempre podeu editar molt més. Llavors, el que faig jo ara mateix serà crear una diapositiva, blanc, i llavors utilitzaré d'aquestes eines. I llavors faré una pregunta i utilitzaré la primera eina. Doncs, és una pregunta bàsica. A veure, de quin color és... De quin color és el mar? De quin color és el mar? Llavors, és una pregunta tipus, que ningú se m'emprenya d'això. De quin color és el mar? Llavors, el que faré serà activar aquesta opció dels estudiants i
el que farà és que ells mostrarà la pregunta i a ells tindran l'opció de poder contestar. Val? Llavors, és una eina, el PERDE, en la qual tu fas la pregunta que tens aquí plantejada i després ells se troben amb la diapositiva i se trobaran una finestra que després ja us ensenyaré la versió o la visió que tenen els estudiants. En aquest cas, entrarem en un rol d'estudiant per veure què és el que veuen ells i com contestaran. I després què hi veuré jo. Llavors, en un principi treballes com en què tu fas la pregunta i els arriba d'una altra manera. I tu després pots ensenyar les respostes. Això ho veurem ara. Anem a girar una altra diapositiva i utilitzarem un altre recurs d'aquests que ens ofereix. I després veurem el funcionament. Ara vaig a fer una pregunta d'aquesta que diu d'escollir, de choice. Llavors, deixa de dir doncs una pregunta que tinguin diverses opcions. També. Ara no se m'acut la pregunta. A veure, de quin color? Tornarem al color també. A veure. Va, una... com es diu l'entrenador del Barça, que així coneixem tots. Com es diu l'entrenador del Barça? Llavors, activaria aquesta opció. I aquí tinc les respostes. Doncs aquí ficaria Simeone. Ficaria aquí Mourinho. Perdó per la pregunta, és la que se m'ha acudit ara al cap. I aquí diria Xavi. Vale. I ja pugem això. Vale. Jo en principi, en la meva visió de rol de mestre, jo veig això. Com es diu l'entrenador del Barça i no veig més. Vale? En principi. Ells veuran doncs, això, la pregunta, i tindran l'opció d'escollir la resposta també. Llavors jo després veuria també quines respostes han escollit, llavors pots generar el debat i parlar d'això. Altra opció, que seria la del número. Obro diapositiva nova, aquestes són les bàsiques que hi ha. La del número. Quants anys té? Ai, ara estava pensant en Kim Basinger. Però no. Quants anys té? Va, vinga. Quants anys té Brad Pitt? Bé, aquesta és una pregunta ja. Quants anys té Brad Pitt? Doncs deia el número. I jo he dit anys i és una pregunta, però també podia ser una pregunta que la resposta fos un número. I llavors he d'escollir doncs, el número. Vale, està carregada, sí. Llavors ells contestaran un número i sortirà com una espècie de gràfic. I l'última opció que tenim, val, és si jo vull que vagin a una pàgina web, és a dir, on trobaran més informació. Mira el joc de mates de Edu 365 o qualsevol cosa. Llavors, aquí en l'opció esta de website, doncs ara em demanarà que escrigui la website. Llavors ficaria www.edu365.cat. Llavors me l'ha reconegut i tal, i veus que sí que es carregaria, llavors ja tindria aquí. Llavors, ho deixaria així. Llavors, és perquè entres a una web i li expliqués alguna cosa. Val? I ara anem a activar aquestes opcions. Després us ensenyaré com he editat per fer aquestes d'aquí dalt. Però en principi, ara manegarem en aquestes opcions que hi ha i després us explico com ho fer-lo de dalt també. En principi, doncs ara hauríem d'activar això. Per activar, aquí dalt, on diu Start Lesson. Vale? Llavors m'he de donar dues opcions. O bé que l'alumne Student Space Activity, llavors aquí l'alumne gestiona el seu ritme a l'hora de fer les diapositives, aniria fent i aniria contestant i
i responen les preguntes que li hem nosaltres fet, val? I l'altra opció és que nosaltres doncs, anem pautant la diapositiva, anem nosaltres marcant el temps i llavors anem parlant en ells i ells van contestant. A la que veiem que han contestat tots, doncs passem a la següent diapositiva. Val? I llavors, després, al final, en tot cas, nosaltres tindrem el registre de totes les respostes i els hi podem ensenyar. Jo, en principi, escollo aquesta opció i llavors, com vaig veient les respostes, doncs un cop ja li he deixat temps perquè responguin, doncs ja passaríem al següent. Llavors em generarà ara una pantalla en què sortirà un codi o bé ens sortirà un enllaç. Es poden fer servir els dos. Per fer servir el codi aquest que teniu aquí al mig, hauríem de donar-los aquest enllaç que hi ha aquí dalt i llavors ells en aquest enllaç entrarien amb aquest codi. O bé l'altra opció, que és la que jo us ensenyaré ara, és la de donar-los aquest link. Val? En totes dues entra com a anònim. És a dir, la valoració que es fa és una valoració anònima i sí que te dona informació, però no en cap moment podem veure qui són els que estan entrant. I llavors, ara tinc el link copiat, ara hauria d'entrar amb el que seria un alumne. Llavors entraré, miraré d'entrar com un alumne y copiarem el link. Por ejemplo, aquí. Esto lo cerramos. Perdó. Entraríem aquí. I llavors aquí copiarem l'enllaç. Val? Clicaríem intro i sempre es demanarà això de com me sento avui. Llavors ja se carregarà aquí la pàgina, aquesta, la primera que tenim d'allí. Val? Ara veieu, estic en la sessió meva de rol de mestre, tinc un estudiant connectat. Ara m'ha connectat un altre estudiant. Anem aquí, anem a clicar aquest estudiant i anem a enganxar-li el codi també. I llavors sortirà com l'altre company, me demanarà també com estic. I veieu, ha sortit un altre avatar que indica que és anònim. I llavors estem aquí. I tenim un alumne aquí, un altre alumne aquí. I en la meva pàgina, en el rol de mestre, tinc dos alumnes connectats. Llavors el següent pas és començar la classe. Començar la classe. Jo ara vaig a moure diapositives, si veieu, ara si vaig al rol d'alumne, ell està veient això. Val? Llavors aniré a la diapositiva que hem creat, està aquí, de quin color és el mar, crec que serà la primera, i llavors ells diuen de quin color és el mar, i tenen aquí per contestar. Llavors ja direm blau, això dirà aquest alumne 1, aquest alumne 2 dirà verd. Val? Llavors, i tornaré al meu rol, vale? I aquí tenim l'opció de mostrar les respostes. I veurem que un diu blau, l'altre diu verd. Val? Això puc bloquejar també perquè no hi hagi més respostes. Val? I tornarem aquí. Si ara jo passo a la següent pregunta, dic, ei, s'ha acabat el temps, anem a veure l'altra pregunta. Val? I llavors veurem l'altra pregunta. Ells en principi no ho veuen, el que jo estic mirant de les respostes. És a dir, ell ha mirat que ha contestat blau, però no veu el que jo estic mirant aquí, que està contestant tots els alumnes. Per això dic que després, doncs, aquestes respostes que es queden guardades, doncs llavors els hi podem ensenyar perquè vegin la valoració general que hi ha d'alguna activitat, d'alguna tasca o d'alguna que s'ha fet a l'aula. Llavors, aquí jo vaig a moure la següent diapositiva i em diu com es diu l'entrenador del Barça. Llavors anem a veure què veuen ells. Ells veuen això, està l'opció d'escollir respostes i veuen aquestes tres. Llavors han de clicar en una i l'altre alumne que veu el mateix ha de clicar en l'altre. I llavors jo vaig a mostrar respostes, les veig jo aquí i ja veig que la quantitat de gent que contesta un o contesta l'altre. I l'altra diapositiva és de quants anys té Brad Pitt. Aquí estem aquí i aquí entra un número i jo diré, doncs, ara mateix jo crec que té 53. Se conserva molt bé, però té 53. I l'altre company dirà, no, este és més jove, té 39. Val? I llavors, ara jo no veig res. Recordeu que aquí podeu ficar una imatge i ficar qualsevol cosa que ells puguin veure. Ara jo ho he fet molt sec. Llavors sortirà aquesta gràfica en les respostes. Llavors tindrem entre uns que diran una valoració. També es podria fer una valoració quantitativa. Valora en una escala del 0 al 10 què t'ha semblat l'activitat. I llavors tindríem una escala aquí a veure on fiquem tots el puntet. Podria ser, jo ara he fet preguntes tipus, però tot això, doncs,
podeu plantejar-ho d'una altra manera. Vale? Aquestes són les activitats. Ah, no, l'última ens faltava. Mira el joc de mates de l'Euter65. Aquesta és l'última de la web. Llavors, aquí tindries, doncs, si fem clic aniríem a l'enllaç. I l'altre alumne també. Vale? Llavors fem clic i ja s'anem a l'activitat aquesta que s'ha plantejat aquí, a l'enllaç. Vale? Ara, si movem aquí i acabem, ja tindríem això. Vale? Jo després els hauria de projectar a la pissarra, això, o bé si estiguéssim en videoconferència, doncs compartir la meva pantalla de respostes amb el que han contestat ells, amb ells perquè veiéssim. I llavors podríem parlar de les respostes i valorar tota l'activitat aquesta. Val? Llavors ara tancaré el que seria la sessió. Val? Vaig a sortir d'aquí i tornarem a les diapositives. Val? Tot el que ells hagin valorat aquí en aquestes 4 diapositives se guarda una sessió de PERDEC. Després ho trobaríem aquí en la sessió del PERDEC. Aniria aquí a les sessions i aniria a l'última sessió. Llavors la podria arxivar, donar-li un nom, arxivar-la i tindria l'opció de poder aquí, en el Teacher Dashboard View, veure una altra vegada les respostes de tots els alumnes. Inclús penso que després tindria l'opció, en aquestes no, però en aquesta que està tancada, doncs tindria l'opció d'exportar-ho amb un full de càlcul amb els percentatges del que han valorat ells. Val? Això en quant al que seria ús bàsic de les eines de manera així de gratis que ens ofereix, que serien aquestes 4. Val? Com ho hem fet anar per fer això d'aquí dalt? Val? Això d'aquí dalt, que dius, ostres, i això com ha sigut? Doncs el que hem fet ha sigut a la llibreria, hem aprofitat de la llibreria activitats que hi havien predeterminades i sense eliminar este marge que veieu aquí baix, les hem canviat. És a dir, aquesta activitat que hi ha aquí, que és de... Aquesta activitat que hi ha aquí, sí, és de valorar amb una línia, doncs el que hem fet ha sigut doncs que això podem canviar-ho. És a dir, això podríem moure-ho o bé que els títols també podem canviar-ho. Però hem aprofitat una que hi havia ja feta, com aquí està. Llavors, anem a fer una per exemple. Veieu? Ja estava aquí donada. El que passa és que quan l'enganxem, llavors podem canviar inclús, podem editar les línies de sota, el color, el fet de que estigui dit moure-lo o el títol. Llavors podem aprofitar el fet de que hi hagin predeterminades per editar-les i llavors utilitzar-les. I algunes són bé de text, per exemple quan diu text slide, algunes altres són d'escriure i altres són inclús de valorar amb un puntet blau que veieu aquí baix, doncs són de valorar amb un puntet blau. Hi ha de during lesson, en lesson també serveix molt per valorar, aquí escriure aquí també com t'ha sentit, aquí també veure on te col·locaries, serveix també per veure si estàs més d'acord o de més desacord. Tenim també de pensament crític. Aquí crec que vam utilitzar alguna. Estava buscant ara la de la línia que vam utilitzar. No la trobo. Estava buscant també. Aquesta d'aquí. Aquest és Students Drag de Icon i també està força bé. Anem a veure com funcionarien aquestes, vale? Amb els alumnes. Anem a tornar a compartir i així us ensenyo. I ara, en aquest cas, l'anem a buscar també. Val? Vaig a fer el mateix procés, A veure si ho faig un pelín més ràpid. En principi, això és ja una mica més avançat, Llavors, copio el link o vaig a obrir els alumnes. Això tancarem, que és l'abans, perdó. I enganxarem aquí. L'alumne està aquí. Vaig entrar un alumne,
Vale? I està veient això i ara ja vaig a començar classe. Vale? Es podria unir un altre alumne si he començat classe? En principi sí. Si jo ara li copio el link a un altre alumne, vale, que dius, ostres, entra més tard. Vale, doncs sí que podríem, Vale? Mirar el mateix i ara sí que podríem també entrar. Vale? Estarà igual que aquest alumne. I llavors jo les que vaig fer servir, per exemple, aquí era arrossegar un gomet blau, llavors estan aquí i tenen un gomet blau per arrossegar. Llavors compta sense, com veus el got aquí, tal. I aquesta noia igual. Vale, doncs així, s'està buiant la cosa. Llavors hi podria ensenyar respostes també tenim això. Aquesta, veieu, l'he editat molt més. I que recursos l'he anat fent servir, doncs llavors els alumnes tindrien per marcar un i l'altre. I després jo podria tenir una valoració general de quins han de servir més o han prioritzat més. Val? Aquesta diapositiva anterior l'he editat molt. Aquí tinc això, que podria també marcar. En aquest cas, també amb gomet. Val? Anem a veure si hi ha alguna més diferent. Aquesta la tenim també de marcar amb gomet. Aquí tenim també de marcar gomet i aquí és nombre de recursos que esteu utilitzant per utilitzar o que heu utilitzat per fer la diagnosi. Vale, aquest és més diferent. Vale? Aquí en principi has de marcar la línia on tu creguis i l'altre company també on cregui. Vale? Llavors, quan mostres les respostes, veuran les línies cap on tendeixen, cap on tens més les línies i a nivell visual doncs, tens una valoració molt profitosa. Aquesta, per exemple, doncs és això, l'hem agafat de la biblioteca i l'hem utilitzat, perquè les eines que serien d'aquesta línia que arrosseguem o aquests gomets, moltes d'elles estan, doncs, estan restringides a pagament. Llavors, hem utilitzat aquestes que ja estaven en la biblioteca i les hem editat el fons. Aquí tindríem un altre gomet i aquesta crec que també és de barra, penso. Sí, també és de barra. Val? Tanco això un moment, vale? En principi és això. Jo aquí el que puc fer, veieu, és que he agafat la plantilla i l'he editat. Llavors he utilitzat el fet d'això. És important que no borreu això, Quan jo agafo una plantilla, vale? Que si vaig utilitzar una plantilla de les d'aquí, de la biblioteca, i utilitzo una d'aquestes de social emocional, veus, tenim el got i tenim això, doncs jo quan la utilitzo, vale? Ara s'encarregarà aquí a la pantalla i llavors podré editar-la. Veieu? Se m'ha carregat aquí. Llavors jo aquí, els ninos i tot això, ho puc editar, ho puc canviar, o això ho puc girar, inclús puc borrar-ho tot. Mentre no me carregui això, no hi ha cap problema. Llavors disposaré de l'eina esta que és una barra per moure-la aquí o allà, que és el dragable aquest. Llavors, sempre podem utilitzar totes les plantilles que tenim ja per defecte i podem modificar-les. El que no podem és crear-ne una de zero que tingui que arrossegar o que pintar, o això no ens deixarà. Val? Amb les que tenim aquí ja podem fer moltes coses. Val? I això sí que ho podem editar. És a dir, a partir d'aquí són moltes de... Veure, aquí tenim una que també hem de marcar les línies i, per exemple, a veure com ens sortiria. Ara no, perquè com l'he editat hauré de carregar-la també. És a dir, hauré de fer estar-les un cop ja ho he editat. Però aquí, per exemple, tindríem esta, que l'acabo de crear. M'he carregat això, inclús el fons també podia canviar-lo. I diré jo d'este fons, marcar llavors em canviaré això, val? I aquí el text també. Llavors ara ja tinc 2 diapositives, aquesta me la vaig a carregar. I ara, doncs, aquesta presentació l'he eliminat, val? I ara aquí veiem els utilitzadors de la biblioteca i seria començar a regalar això i tornem al mateix. Ara mostro aquí, li comparteixo als alumnes i tindríem les que podríem editar. I ara aquí entraríem a la nova.
I en la nova anem a anar a la diapositiva nova que hem fet. Com són classes, anem a la nova. Així veiem com ha quedat una que he agafat de la biblioteca. Penso que era la 6. Exacte. I llavors anem a veure com està. Llavors, aquí té 3 punts i podem utilitzar. Val? El segon intent, com ha estat? El primer intent. Llavors podem fer-ho. En principi, aquestes plantilles les podeu editar i el que us venia a dir, en un principi ja us he comentat abans, tot això del PERDEC i este complement que teniu, i aquest recurs serviria ben bé per valorar una activitat, valorar una tasca, o recollir informació de com ha anat, tenir un feedback per part del que seria l'alumnat o els participants d'una activitat i veure si és profitós. Pot ser molt immediat, és molt ràpid i després sempre es trataria de compartir la pantalla, la de les respostes, i poder fer una valoració tot plegats de doncs, mirar com estan veient l'activitat o quina cosa han utilitzat més o com valoren ben bé un recurs o l'altre, si el valoren molt alt o molt baix i on han trobat dificultats i poder parlar-ne sobre aquest recurs o aquestes activitats o això que has fet anar. Bé, és un recurs senzill, ràpid, útil, potser te dona una valoració immediat i trobo que pot ser profitós. Llavors, us invito que també vosaltres l'exploreu, espero que us hagi servit aquest espècie de tutorial. No sóc molt en això de fer tutorials, però bueno, una companya doncs, me'l va demanar i aprofito i ja el publico per aquí, qui li pugui fer utilitat, qui li pugui servir, doncs la mar de bé. Molt bé, gràcies i fins una altra.